Bé, estem avui així en Alzira i així hem demostrat per a què val un vot a Compromís en els nostres pobles. El vot a Compromís el dia 28 a la Generalitat va ser un vot que va servir primer perquè anem a ser decisius per a que la dreta no governi aquest país. I després serà un vot reivindicatiu en Madrid, més valent, un vot que en definitiva va a treballar per la sanitat, per donar un impuls a la construcció de vivenda pública per als nostres joves i, en definitiva, un vot que garantisca que aquest país ha de ser un país d'oportunitats, un país en el que tots, amb indiferència d'on hagin vingut, de quin siga les seues creences, de quin siga el seu color, de quina siga la seva llengua, així és un país per a tots i on cabem tots. El 28 ens juguem una cosa fonamental, o seguir reivindicant drets o que governen les dretes, que seria un pas endarrere. Ja els diré que és una de les places fortes que teniu, a més a més, no? No sé quines expectatives teniu de cara també a les municipals. Guanyar, com sempre. Mato així en els partits a guanyar. Com va ser el València el diumenge davant del Real Madrid. I així va guanyar. I al fons és un candidat magnífic que dona la talla. En política és normal que hi hagi relleus, i el que sí que tenim en Compromís és una banqueta ben preparada en el que pot eixir Diego, diu, demana el canvi i ix al fons a suar la camiseta amb totes les garanties del món. Val? Molt bé, moltes gràcies.